Hola, em dic Dani Gutiérrez i us presento el projecte Take It Easy. Es tracta d'un programa de viatges bilingüe on barregem català i anglès, però crec que la millor manera per explicar-ho, perquè entenguéssiu de què va, és mostrar-vos algunes imatges del programa pilot que vam gravar a Sri Lanka. El tsunami del 2004 que va afectar a diferents països asiàtics també va afectar aquesta costa. A Sri Lanka hi van haver 30.000 morts, 800 en aquest poble. Han parlat en alguns dels supervivents. Un d'ells és Shiva Kumar, el local fisherman que va viure en primera persona what happened that tragic morning on December 26, 2004. L'acompanyem fins a casa seva, on avui en dia encara queden restes dels danys causats pel tsunami. Tsunami is damage. This one, my house is full damage. It was one of the deadliest natural disasters in record history. And we also do really smart things. I think the train is coming. Tea plantations. These tea workers earn 3 euros a day. Ice cream? Ice cream. És Diwali, la festa hindú de les llums. Ice cream. We continue our tour. Let's go! And in the next chapter we'll discover the pleasure of traveling by train in Sri Lanka i aprofitarem l'ocasió per donar-nos algun que altre plaer ayurvèdic. By the way, I think I love this man. Great. I després d'aquest recorregut per Sri Lanka, tornem a Catalunya. Si us ha interessat aquest projecte i us agradaria veure capítols curts i dinàmics, amb aquesta dinàmica, coneixent la cultura local, però aquest cop en un territori tan apassionant i divers com els Balcans, please vote for this project. Thank you.